El títol de la meva intervenció en aquest congrés és Abans i després del 1705, l'autogovern de Catalunya com a objectiu polític de la classe dirigent catalana. El punt de partida d'aquesta ponència és la recerca exposada en un llibre titulat Del 1640 al 1705, l'autogovern de Catalunya i la classe dirigent catalana en el joc de la política internacional europea, que va ser publicat fa poc més de 2 anys per les publicacions de la Universitat de València. En aquest llibre vaig plantejar una tesi alternativa a la que d'ençà la història de Catalunya de Ferran Soldevila, publicada en la seva primera edició als anys 1934-35, una tesi de Soldevila que després continuada per altres historiadors, Pierre Vilar, i més recentment Joaquim Albareda, Josep Fontana, entre altres, ha dominat en la historiografia catalana a l'hora d'interpretar les causes de l'entrada de Catalunya en la Guerra de Successió Espanyola. Per la meva part, vaig afirmar en aquest llibre que la causa fonamental de la posta catalana en el 1705 fou l'intent de recuperar l'autogovern perdut en el 1652, després de la Guerra dels Segadors, i era això la causa fonamental de l'entrada de Catalunya a la Guerra de Successió i no pas un afany d'intervencionisme en la vida política espanyola. En aquesta ponència em proposo 3 coses. Primer, resumir les argumentacions i proves documentals que vaig presentar llavors per bastir una tesi alternativa a la soldevilliana. En segon lloc, afegir altres testimonis i proves documentals que corresponen al període cronològic de la Guerra de Successió, és a dir, després de 1705, i que al meu entendre avalen la tesi alternativa que vaig defensar. I en tercer lloc, plantejar si durant el transcurs dels anys de la guerra hi hagué un canvi en l'eix polític bàsic de les institucions catalanes. És a dir, si els objectius polítics passaren d'escala catalana a escala espanyola, plantejant conseqüentment quines eren les aspiracions polítiques fonamentals dels catalans en la difícil conjuntura del 1713-14. Tal com he dit, en el llibre del 1640 al 1705, vaig qüestionar la tesi formulada originàriament per Ferran Soldevila i després seguida per Pierre Vilar i molts altres historiadors que sostenia l'existència d'uns mòbils intervencionistes en la política espanyola per explicar l'entrada de Catalunya en el gran conflicte internacional de la Guerra de Successió Espanyola. En aquella investigació entenia que la formulació soldevilliana partia d'un paràmetre contemporaneixista no aplicable al segle XVII o començaments del segle XVIII. La idea de que llavors ja existia una Espanya políticament conformada dins la qual Catalunya estava integrada. Una premissa conceptual que portava Soldevila a emprar les etiquetes separatista i intervencionista per definir respectivament els moviments de 1640 i 1705. A diferència de la interpretació soldevilliana, en aquell llibre vaig interpretar i documentar que l'objectiu bàsic dels grups dirigents del Principat en el 1705 seria recobrar l'autogovern perdut després de la Guerra dels Segadors. La meva tesi es fonamentava en 3 tipus de certituds. Primer, la inexistència de cap programa d'abast espanyol que mogués l'acció política dels catalans en el 1705. Segon, la continuïtat entre 1652 i el mateix 1705 de la demanda de la recuperació de l'autogovern perdut per part de la classe dirigent que controlava les institucions del Principat. I tercer, les evidències documentals concretes referides al període de la capitulació de Barcelona a mans de l'esquadra aliada i a les negociacions posteriors que portaren a Carles d'Àustria
assumir la sobirania catalana, que demostraven que el principal objectiu de la posta del 1705 era retornar a l'estatus constitucional anterior al 1640. Més en detall, la reconstrucció del fil de la dinàmica històrica entre la Guerra dels Segadors i la Guerra Successió, que feien el llibre, proporcionava no només una lògica interpretativa de la tesi, sinó també proves documentals concretes per bastir-la. I en aquest sentit, destaco ara 7 aspectes derivats d'aquella recerca documental. En primer lloc, vaig documentar que van existir 9 tentatives després de 1652 i abans de 1705 adreçades a recuperar el control sobre les insaculacions de la Generalitat i el Consell de Cent, totes les quals foren rebutjades pel govern central de la monarquia espanyola. La corona, fos austriaca o borbònica, mai cedí les pretensions de recuperar l'autogovern perdut en el 1652, ja que des del poder castellano-cortesà sempre es considera que la subjecció del Principat després de la guerra de 1640-52 passava per la combinació de prevencions militars i polítiques i que la principal d'aquestes últimes era la reserva reial de les insaculacions. En segon lloc, aquella recerca documental provava que el tema de l'autogovern, juntament amb el de l'allotjament de les tropes, fou l'espina dorsal de la conflictivitat constitucional entre el govern de la monarquia i les institucions catalanes al llarg de tota la segona meitat del segle XVII. Dins un marc general de desconfiança i de tibentors no finides després de la Guerra dels Segadors, el trajecte històric que va des del final d'aquesta guerra fins a la Guerra de Successió té, en el moment dels anys de la Revolta de les Barretines i de l'inici de la Guerra dels Nou Anys, una fita molt rellevant per entendre i explicar els ponts que enllacen 1640 a 1705. En els anys 1687-1688, tal com havia passat a la primavera del 1640, les dinàmiques social i política del Principat es van entrelligar, tot propiciant el primer gran desafiament de força que enfrontà la corona després de la Guerra dels Segadors. La destitució i desensiculació d'Antoni Sallol, Daniel Sallol i Josep Siges dels seus càrrecs de la Diputació General després d'un esprecarament legal amb el virrei marquès de Leganés, es va mesclar amb les protestes antimilitars de la pagesia, articulant-se una aliança entre una facció de la classe dirigent barcelonina liderada pel germà Sallol i un grup de notables rurals originaris especialment de la plana de Vic. A conseqüència de la potència de la mobilització pagesa, així com de la debilitat militar hispana i l'amenaça d'una ingerència francesa, el govern de Madrid es veia obligat a restituir el Sallol en els seus càrrecs de la Generalitat. Encara que posteriorment, amb dues parts, fessin esforços de dissimulació i de tensament, en el 1687-88 havia quedat palès que les tibentors institucionals derivades de la reserva reial de les insaculacions, és a dir, de l'autogovern de les institucions catalanes, havien portat a la classe dirigent catalana a usar mesures de força per assolir els seus objectius polítics. En tercer lloc, en aquell llibre i a través de l'anàlisi de les deliberacions dels Consells d'Aragó i d'Estat de l'arxiu de Simancas, vaig demostrar que el convenciment i el temor de que la principal demanda d'una convocatòria d'acords seria la recuperació de l'autogovern perdut després de la Guerra dels Segadors va ser el factor determinant perquè en el 1679 Carles II, que va jurar els furs aragonesos i va celebrar Corts a Saragossa, no passés a Barcelona a jurar les Constitucions i reunir els braços catalans. En quart lloc, també vaig poder documentar especialment
a través de l'ambaixada el 1698 del pare Estampa, que un aspecte fonamental de l'estratègia seguida per Jordi Hessen-Darmstadt, l'agent de l'emperador Leopold I a Catalunya, per tal de guanyar-se la confiança política de la classe dirigent catalana en els anys finals del segle XVII, i d'aquesta manera utilitzar, segons els interessos austriacs, el Principat com a base militar i política per la imminent guerra de successió espanyola, l'estratègia, com dic, austriaca de Jordi de Hessen-Darmstadt va ser recolzar les peticions de les institucions catalanes per retornar el control de les insaculacions. No és pas que Darmstadt estigués convençut de la bondat d'aquell sistema de govern, sinó que simplement considerava que donant suport a aquesta reivindicació que interpretava políticament central, enfortiria la base austriaca a Catalunya. En cinquè lloc, tal com es dedueix de les consultes que feu el Consell d'Aragó per a la preparació de les Corts del 1701-2, així com de les deliberacions dels braços, especialment les del braç militar, es veu com la reserva reial de les insaculacions fou el principal cavall de batalla d'aquell encontre entre el nou monarca borbònic i els catalans. Malgrat Felip V va realitzar importants concessions legislatives tant en el terreny polític com en l'econòmic, no cedí en les dues qüestions claus que havia activat la vida política del Principat d'ençà 1652: la demanda del retorn de l'autogovern de les institucions i la regulació de l'allotjament de les tropes. Com a conseqüència d'això, en aquelles Corts, al meu entendre sovint molt mal interpretades, es va concertar un pacte constitucional fràgil que seria esbardellat per la guerra internacional que era a punt de desfermar-se. En sisè lloc, en aquell llibre vaig documentar que en les negociacions per la capitulació de Barcelona davant l'armada aliada a començaments de l'octubre de 1705, que és quan apareixen d'una manera pública les aspiracions polítiques de la conspiració austracista, es posà de manifest que el retorn a l'estatus constitucional anterior al 1640 va ser la principal demanda de les institucions catalanes. Així mateix, entenc que resulta significativa l'actitud del virrei Velasco de no incorporar aquesta demanda en el text de la capitulació, cosa que contrasta amb la insistència de les institucions catalanes per publicitar-la i distribuir la impresa entre la població. Finalment, en les negociacions que es produïren en setè lloc, en aquest llibre vaig documentar i interpretar que en les negociacions que es produïren els mesos d'octubre a novembre de 1705 entre les institucions catalanes i Carles d'Àustria, perquè per tal que aquest assumís la sobirania del Principat jurant les constitucions i convocant Corts, queda palès que el principal tema de la negociació fou la demanda del retorn a l'estatus constitucional anterior al 1640. Una demanda, cal dir, que el monarca no concedí ni a través del jurament reial, que es va fer segons la vigència de les lleis i constitucions del Principat a la mort de Carles II, ni tampoc a través de la legislació aprovada a les Corts de 1705. Sinó que es va fer a través de dos privilegis reials, privilegis que retornaren, i a més amb importants condicionants, el control de les insaculacions de la Generalitat i del Consell de Cent. Aquesta interpretació generalitzada i sobretot divulgada de que Carles d'Àustria seria un monarca constitucionalista i Felip V seria un monarca borbònic, crec que també és molt desencaminada. En resum, en aquest llibre concluïa que el fil de la lògica històrica que enllaça 1652 amb el 1705, així com una sèrie de proves documentals concretes, entenia que demostrarien que la causa de la posta austracista catalana del 1705 va ser essencialment política i va ser centrada
en la recuperació de l'autogovern perdut en el 1652. Consegüentment, i segons la meva interpretació, caldria situar l'eix de les motivacions del gran àmbit polític i militar assumit pels catalans en el 1705 a escala catalana i no pas a escala espanyola, tal com Soldevila, Vilar i d'altres historiadors havien interpretat. Ara, en primer lloc, voldria remarcar, i anant al segon punt que he dit en què s'estructurava aquesta ponència, voldria remarcar que durant els anys de la Guerra Successió, és a dir, posteriorment al 1705, aquesta interpretació ja va ser feta pels mateixos actors del conflicte. Aportaré al respecte tres evidències documentals que ens semblen significatives per la diversitat i rellevància dels personatges, així com per les circumstàncies històriques de cadascuna d'elles. La primera evidència la manllevo de la recent tesi doctoral que Adrià Casas ha dedicat als aspectes militars del conflicte successori. Segons ha reportat Adrià Casas, l'abril del 1706, en ple esforç borbònic per reconquerir Barcelona, el mariscal Tessé va prendre la iniciativa de pactar amb els dirigents de les institucions catalanes. Concretament, ho intentà amb Josep de Pinós i Pere Torrelles, dos dels principals dirigents del moviment de 1705. Intentà el lliurament de Barcelona als borbònics a canvi de la confirmació dels privilegis i constitucions, un tracte que més concedia el retorn del control de les insaculacions. El rey les confirmaría los privilegios, les concedería libres las insaculaciones y se les entregarían antes los despachos de concesión. Poc temps després, quan als inicis del mes de maig d'aquell mateix 1706, la imminent arribada de l'armada aliada posà els borbònics en una situació molt compromesa a menys que immediatament conquerissin Barcelona, van ser els mateixos ministres espanyols, especialment el comte d'Aguilar i el duc de Medina Sidònia, els qui van proposar que a l'hora que se saltés la bretxa que estava oberta a la muralla, al mateix temps s'oferissin uns tractes de capitulació que permetessin als catalans tornar a l'estatus anterior constitucional, a l'estatus constitucional anterior a la Guerra dels Segadors. Aquests dos episodis del setge de Barcelona del 1706 demostren d'una manera fefaent que els borbònics, tant els ministres castellans com els francesos, eren perfectament conscients que la qüestió políticament nuclear que havia provocat aquell enfrontament armat era la voluntat de la classe dirigent catalana de recuperar l'estatus constitucional anterior al 1640. I per aquesta raó feren oferiments per tractar de donar marxa enrere a l'aposta austracista catalana del 1705. La segona evidència probatòria que porto dels anys de la guerra és que durant aquest període posterior al 1705 es considera que la recuperació de l'autogovern de les institucions fou la principal causa del moviment del 1705. Aquest és un judici en què hi van coincidir tants destacats dirigents austracistes com borbònics. Així, per exemple, quan el 15 d'agost del 1706 el conseller felipista Josep d'Alòs Ferrer va realitzar un informe sobre les institucions del govern del Principat de Catalunya, va reconèixer explícitament que la reserva de les insaculacions feta per Felip IV en el 1652 havia arrossegat a una dinàmica de tensió entre de les relacions de la corona amb les institucions catalanes, ja que aquesta reserva no havia estat suficient per subjectar-les al poder regi i, finalment, les tensions derivades d'això havien portat al desafiament del 1705. Textualment, aquest felipista català deia: «Pero siempre esto lo han llevado agriamente los que componen estos comunes, de forma que todo su conato ha sido aplicar empeños y ofrecer gran cantidad de dinero para que se restituyeran las insaculaciones a la Diputación y la Ciudad de Barcelona, de calidad que la ciudad por sí sola ha dado 75.000 pesos al señor archiduque por habérsela concedido.
Pero los señores reyes, considerando que esta era la única cosa que tenía el rey en la ciudad y deputación de autoridad y medio para que no fuesen tan fáciles estos comunes en formar empeños contra los intereses y soberanía de la real dignidad, pensando sus individuos tenía el rey en su mano quitarles la conveniencia de aquellos oficios, si bien es verdad que ni esto ha bastado para no entrar estos comunes en gravísimos empeños de los cuales han nacido tan malas consecuencias. Evidentment, el tema de les insaculacions, el que significava, fent una comparació amb ara, és com si l'alcalde de Barcelona o el president de la Generalitat, després de ser elegits, tinguessin que tenir el vistiplau del govern a Madrid per exercir els seus càrrecs, o poguessin ser remoguts d'ells, és a dir, l'autogovern de les institucions. D'una manera semblant, el cronista austracista Francesc Castellví explicava els resultats de les Corts de 1705-1706 i la concessió per part de Carles d'Àustria dels dos privilegis reials que, tal com he dit, retornaven encara que amb limitacions el control de les insaculacions a la Diputació del General i al Consell de Cent. Castellví, com dic, va afirmar d'una manera ben clara que esta fue la prerrogativa tan combatida en las Cortes del rey Felipe, que celebró en 1702, que dio motivo a los primeros disgustos y origen de las primeras turbaciones. És a dir, dos personatges catalans ben rellevants, ubicats en bàndols oposats, però ben informats de les motivacions que havien portat al bescantament austracista del Principat en el 1705, coincidien en afirmar, ja desfermat el conflicte, que la causa fonamental de l'entrada en la guerra havia estat la recuperació de l'autogovern perdut el 1652. Finalment, la tercera evidència en aquests anys de guerra surt del conegut discurs que Manuel Ferrer i Sitges feu davant el braç militar el 6 de juliol de 1713 per tal de donar alè, com és sabut, a la continuació de la resistència dels catalans després de l'abandonament dels aliats. En aquest discurs es recull una referència a l'autogovern com a principi clau del sistema pactista català, tot rememorant alhora l'actitud de Felip V i dels ministres castellans a les Corts de 1602 que no van acceptar d'alguna manera el retorn de l'autogovern. Deia Ferrer i Sitges, oprimit, es refereix al Principat de Catalunya, de les grans forces que els francesos posaren al Rosselló, i aquí hi ha un altre element que remarca Ferrer i Sitges i que desvirtua aquestes Corts de 1701-1702, com és segur, les Corts no es podien fer en presència militar al Principat per no condicionar els síndics dels braços, però els francesos tenien a la frontera del Rosselló, fora del Principat, d'alguna manera un exèrcit important que sabien d'alguna manera que podia entrar a Catalunya a qualsevol hora. Això ho remora, diu, ajudats de somnici, oprimit el Principat de les grans forces que els francesos posaren en Rosselló, referint-se a les Corts de 1602, ajudats sota designis de la desmesurada ambició dels ministres castellans, vingué a tenir cors, interposats un desentiment i temorosos de la superioritat de les forces, desistiren desociats d'ajuda, clogués l'acord sent aconseguir les insaculacions de ciutat i diputació en lo modo que causaven antes dels anys 1652, únic pol de la llibertat i privilegis. És a dir, per Ferrer Sitges, un règim de llibertats i constitucions no es podia entendre, evidentment, sense l'autogovern de les institucions. Ara bé, i ja passant al tercer punt, que en què estructuraria la ponència, seria... Sí, en el 1705 la causa fonamental del bescantament austracista es situa a escala espanyola, té un nivell polític i es concreta en la recuperació de l'autogovern perdut, si durant els anys de la guerra aquest objectiu d'alguna manera va canviar o no, i podem parlar, tal com Josep Fontana i altres historiadors, d'una defensa de les llibertats d'Espanya en els objectius en el 1713-14. Ja avanço que no,
Crec que no. Evidentment, on pot argumentar que si bé la motivació fonamental de la posta austriaca catalana del 1705 va ser política i que aquesta tenia el seu objectiu central en la recuperació de l'autogovern el 1652, aquest objectiu va canviar durant els anys de la guerra. De fet, hi ha aspectes prou treballats i prou coneguts per la historiografia que fan molt lògic, diria i adient, que es plantegi aquesta qüestió. En destacaré dos. En primer lloc, cal considerar que la dependència militar catalana de les potències aliades suposava haver lligat el destí polític del règim constitucional del Principat a l'opció dinàstica de Carles d'Àustria. Qui no oblidem, tenia com a objectiu principal fer-se amb el tro de la monarquia espanyola. És a dir, les condicions en què va ser feta l'aposta del 1705 abocava irremeiablement els catalans a un entrelligament dels seus objectius polítics particulars amb els propis de la dinastia austriaca, cosa que es considera especialment irreversible quan les intencions borbòniques sobre els règims constitucionals de la Corona d'Aragó restant explícites amb la promulgació del decret de 29 de juny de 1707 que liquidava els furs valencians aragonesos i també amb el decret de 15 de juliol d'aquell any que volia el Consell d'Aragó. Altrament, el fet que un sector de la classe dirigent catalana estigués integrat en els cercles de la cort radicada a Barcelona i participés en els òrgans de govern hispànic de Carles d'Àustria també podia fer més estrets aquests lligams. En segon lloc, el fet que Catalunya, i molt especialment la ciutat de Barcelona, es convertís ja des de 1707 en refugi dels partidaris austracistes valencians, aragonesos i castellans que havien abandonat els seus regnes d'origen com a conseqüència dels triomfs militars borbònics, seria un factor que podria contribuir a mesclar la causa dels catalans amb la d'altres pobles peninsulars. És cert que alguns catalans dels cercles cortesans de Carles d'Àustria elaboraren durant els anys de la guerra un discurs ideològic de forta empremta propagandística, el qual, per tal d'afavorir les pretensions de Carles al tro de la monarquia espanyola, volia tensar els catalans als altres pobles peninsulars. El cas de Narcís Feliu de la Penya, els seus anàlisis de Catalunya, és, sens dubte, el més rellevant. Feliu va voler utilitzar els seus anals, publicats en plena guerra, com una arma política per tal d'afavorir la causa de Carles d'Àustria en el conflicte successori espanyol. I això a través d'un discurs històric i mitològic que pretenia mostrar els antics vincles que Catalunya mantenia amb la resta de nacions hispanes. I per aconseguir aquest objectiu, Feliu de la Penya no va dubtar en recuperar la saga mitològica dels 24 reis hispànics fabulada per Arnio de Viterbo a finals del segle XV i que la historiografia catalana del barroc, cal remarcar-ho a través d'autors com Gaspar Escolano, Andreu Bosch, Esteve de Corbero, Didac Monfar i Sors, ja havia denunciat, i això ho coneixia perfectament Feliu, com a falsària. Tanmateix, l'objectiu de Feliu era demostrar una línia de continuïtat dinàstica compartida dels pobles peninsulars que, encetada amb Túbal, el fill de Jafet i Ney i net de Noé, naturalment arribava fins a Carles d'Àustria. Tanmateix, i aquí crec que alguns historiadors no han afinat prou bé, no cal confondre aquests afanys propagandístics i de promoció dinàstica, que d'altra banda no són generalitzables al cos social català, amb l'existència d'un projecte polític d'abast espanyol, d'una concreció institucional més o menys elaborada que fos vestit des de Catalunya. Durant els anys de la guerra, hom no pot trobar cap rastre d'aquest projecte, el qual només serà esbossat en els anys posteriors en el conflicte per exiliats austracistes com l'aragonès Juan Amor de Soria o el català Ramon Vilana Perles. Les expressions o proclames en clau espanyola que a vegades, el setge de Barcelona per les llibertats d'Espanya, etc., que a vegades s'han aduït per defensar l'existència d'un projecte polític català de base espanyol, són d'un escàs calat ideològic i són mancades de qualsevol desenvolupament programàtic al respecte.
les crides per la llibertat d'Espanya o expressions semblants que es fan quan els borbònics d'alguna manera assetjaven Barcelona, o el recordatori que es fa d'esdeveniments entre cometes constitucionals de la història de Castella, com ho serien la Revolució Comunera o la Batalla de Villar, estarien en aquesta línia propagandística i anteriorment assajada i que ara, evidentment, en el 1713-14, les circumstàncies bèl·liques del moment, així com la presència de tropes i refugiats d'altres indrets peninsulars, feien encara més útils i adients que ara seguir la resistència dels borbònics. L'única referència amb un aparent contingut constitucional a escala espanyola apareix en la Constitució Primera de les Corts de Barcelona de 1705-1706, en què, al qüestionar-se la successió borbònica a la monarquia espanyola després de la mort de Carles II, es fa esment que els pretesos drets de Felip d'Anjou van ser sostinguts més amb el pretext d'un suposat i nulo testament que cridat per les lleis federals i fundamentals de la monarquia. Text que va ser citat per alguns d'aquests escrits del moment republicà que ha definit Albareda de 1713-14, com seria el Despertador de Catalunya. Aquest fragment de la Constitució Primera de les Corts de Carles d'Àustria incorpora dos conceptes aparentment constitucionalment forts: lleis fonamentals i lleis federals de la monarquia, els quals han donat peu a una línia interpretativa que en diferents matisos ha asseverat que ens trobaven davant d'una concepció federal d'Espanya, preludi dels projectes federalistes del segle XIX. Benet Oliva, Jesús Lalín de Abadía, Ernest Lluch, Joaquim Albareda o Ricardo García Cárcel haurien fet aquesta interpretació en clau federalista. Tanmateix, tal com ha demostrat d'una manera ben concloent Germán Segura García, aquesta és una interpretació errònia i anacrònica d'aquest text de la Constitució Primera de les Corts de 1705-1706, ja que els conceptes lleis fonamentals i lleis federals no fan cap referència a cap noció o a cap projecte federal. La noció lleis fonamentals, en aquella època, hi ha que relacionar-la amb el moment fundacional de la monarquia i amb el caràcter ferm i estable de l'ordenament jurídic que defineix aquest primer contracte entre el titular de la sobirania i els súbdits, mentre que la noció lleis federals fa referència al pacte entre unes dinasties que governen dues monarquies, França i Espanya, en una de les quals, la francesa, era vigent la llei sàlica i per tant no podia haver-hi transmissió dels drets dinàstics per via femenina, cosa evidentment que anul·lava els drets del Borbó, que era el que volien, diguéssim, aquestes corts austriacistes. És cert que hom pot distingir un model d'estat centralitzat propi del desenrotllament històric i de la cultura política castellana i un model d'estat territorialment compost i respectuós amb l'ordenament jurídic i institucional de cadascuna de les parts que l'integren, propi del desenrotllament històric i de la cultura política de la Corona d'Aragó. Però interpretar aquí el terme federal com una fórmula precursora dels estats federals contemporanis no correspon al sentit del text de la Constitució Primera de les Corts de 1705-6 i a més resulta un anacronisme històric. A les monarquies o segments de monarquies del segle XVII o del començament del segle XVIII no hi havia assimilada una noció de federalisme en el sentit de pacte lliure entre pobles i nacions. El que realment existia en aquestes aglomeracions dinàstiques era la voluntat per part de determinades formacions històriques, com seria el cas de Catalunya, de defensar un règim de llibertats el qual tenia una fonamentació jurídica i una evolució institucional pròpia diferent de les altres parts d'aquelles monarquies compostes o estats segmentats en les quals aquestes formacions històriques hi estaven integrades. Però en tot cas, la tesi interpretativa de la defensa de les constitucions i del règim de llibertats del sistema pactista català obliga a precisar els objectius de cada moment històric, és a dir, a concretar
quin era el tipus de marc constitucional al que aspiraven les institucions catalanes i la classe dirigent que comandava la vida política del Principat. I la pregunta continua sent oberta. En el 1713-14 aquests objectius eren els mateixos que en el 1705? Tal com he dit, en el 1705 l'objectiu de retornar a l'estatus constitucional anterior al 1640 va només ser parcialment assolit, ja que Carles d'Àustria només va acceptar realitzar el jurament reial segons les lleis i constitucions vigents a la mort de Carles II, i la recuperació d'aquest autogovern perdut només es aconseguí a través de privilegis reials i encara amb limitacions. Segons la meva interpretació, i ho tractaré de documentar, i a diferència del que també recentment han dit el professor Fontana i altres historiadors, en el 1713-14 l'objectiu polític de les institucions del Principat continuava situat en un eix català i no pas espanyol. La correspondència, memorials, instruccions, dietaris dels ambaixadors Francesc de Berardo, Pau Ignasi Dalmases i Felip Ferran Sarriera, publicats fa pocs anys en l'arxiu de textos jurídics catalans, ambaixadors que des dels inicis de 1713 negociaven a Londres i a la Haia en nom de les institucions catalanes davant les potències atlàntiques, reflecteixen això perfectament. Així, en el memorial que Francesc de Berardo, marquès de Montenegre, lliurà el 23 de març de 1713 al bisbe de Bristol, que fou el primer ambaixador i plenipotenciari de Gran Bretanya a Utrecht, un memorial que a més cal dir que poc després va ser lliurat també en mans de la reina Anna d'Anglaterra, concretament el 4 de maig d'aquell mateix any, es demana per part de les institucions catalanes que s'incloguin quatre tipus de clàusules en els tractats de pau. Clàusules que les institucions catalanes demanaven que fossin garantides per la majestat britànica i per als estats generals d'Holanda. Aquestes quatre clàusules eren: primer, que la conservació de les lleis i privilegis textualment que gozava Catalunya al dia de la mort de Carlos II. Primera clàusula. Segona, el manteniment de les gràcies, títols, honres concedides per Carles d'Àustria a municipis i particulars d'Espanya i singularment de Catalunya. La tercera clàusula que es demanava era un perdó general per tots aquells que havien seguit la causa de Carles d'Àustria. I la quarta es demanava assegurar els béns a la península d'aquells seguidors de Carles d'Àustria que seguint aquest havien agafat el camí de l'exili. És a dir, si bé les institucions catalanes a través dels seus ambaixadors defensaven els títols, hisendes, seguretat dels particulars austracistes de tot Espanya, a nivell polític o constitucional, la seva demanda només s'ocupava de l'estatus de Catalunya. Uns objectius polítics, cal dir, que es pot veure en aquesta correspondència, memorials i gestions diplomàtiques, que es mantindrien fins a la caiguda de Barcelona l'11 de setembre de 1714. Però voldria remarcar una cosa. A diferència del 1705, en el 1713-14 les mires de les institucions catalanes i de la classe dirigent del Principat no eren ofensives. Això en el sentit de recuperar el terreny perdut de l'autogovern d'ençà 1652. En aquelles difícils circumstàncies militars i diplomàtiques, la seva aspiració es situava en tornar al punt anterior de la transició dinàstica i el conflicte bèl·lic que s'hi encadenà. És a dir, a tornar a l'estatus constitucional existent a la mort de Carles II. Ni abans ni durant la guerra existia en definitiva un projecte polític d'abast espanyol promogut des de Catalunya. És cert que quan ja era consumada la caiguda de Barcelona davant les tropes borbòniques i en Mallorca hi vist encara en mans austracistes, l'ambaixador Felip Ferran presentà al nou monarca britànic, Jordi I d'Hannover, una proposta a la desesperada que pretenia restaurar conjuntament els règims forals de la corona d'Aragó i que, si això no era possible,
que els territoris de Catalunya, Mallorca i Eivissa es constituïssin en una república sota la protecció de les potències aïllades, proposta, però, que no tingué cap recorregut diplomàtic. De fet, entenc que el fet que els objectius polítics dels dirigents catalans es centreixin tant en el 1705 com en el 1713-14 a escala catalana i no pas espanyola, resulta perfectament lògic per dos tipus de raons. Primer, perquè per als catalans del segle XVII i el segle XVIII, Espanya no tenia un contingut polític de tipus nacional. Des d'una perspectiva catalana, a començaments del segle XVIII, Espanya era un concepte encara bàsicament geogràfic, una denominació d'origen, si es vol, tal com corroboren, per exemple, les anàlisis d'Eulàlia Duran sobre els anals de Catalunya, de Narcís Feliu de la Penya, o que el mateix Joaquim Albareda ha fet de les narracions de Francesc Castellví, tant pels referents institucionals i culturals simbòlics com pel joc de contraidentitats en castellans i francesos que els conflictes dels 600 havien avivat extraordinàriament, Catalunya era la pàtria política dels catalans. En segon lloc, i contra el que va afirmar Pierre Vilar i que després ha estat seguit per molts altres historiadors, entenc que ni abans ni durant la Guerra de Successió el pes demogràfic, militar, polític i econòmic del Principat permetia tenir forces suficients per intervenir i canviar un model i una cultura política castellana de tendències unitaristes i absolutistes. Un model, no oblidem, d'arrels seculars. De fet, tant els cronistes proustracistes com proborbònics coincideixen en afirmar que el context històric i ideològic en què s'inscriu la Guerra de Successió i els seus prolegòmens és un context en què dit model unitarista i absolutista vol ser clarament projectat cap als territoris no castellans de la península i no pas al revés. Així, per exemple, ho explica molt bé Agustín López de Mendoza, comte de Robres, en les seves memòries. No tinc temps d'alguna manera per detallar-ho. De fet, aquest projecte espanyol només va existir en la propaganda de guerra borbònica que intentava triar i instrumentalitzar un sentiment català per part de la població castellana. I en aquest sentit, i ja per acabar, crec que els catalans del segle XVII, i és una reflexió, si es vol, entre parèntesi final, els catalans del segle XVII i començaments del segle XVIII eren molt més clar evidents que no pas diversos polítics i intel·lectuals dels segles XX i XXI, els quals especialment des de la campanya Catalunya per una Espanya gran impulsada per la Lliga de Francesc Cambó han intentat il·lusòriament transformar un model i una cultura política castellano-espanyola amb uns valors i referents propis, els quals estan ben arrelats i madurats des de fa segles. Un model que, com en general qualsevol cultura política, està dotat d'una dimensió moral i d'uns signs culturals que permeten la seva continuïtat temporal en contextos històrics diferents. Res més. Gràcies. Bé, era una comparació en primer lloc i després una pregunta gairebé retòrica perquè sé que l'autor la coneix en el llibre que ha esmentat. En primer lloc, la comparació. Jo he parlat de les tropes del Rosselló gairebé al costat de la Catalunya, diguem, que tenim ara, no de la Catalunya del Nord, Perpinyà era Catalunya, òbviament, i que això d'alguna manera estava pressionant a les Corts de 1702. Això succeeix exactament igual 100 anys abans en Aragó, després de les alteracions aragoneses de 1591-92, en les Corts de 1593. En aquell moment no són franceses, són castellanes, des de Felip II, quan va Felip II ahir. Aquesta seria la comparació. Una comparació que va lligada a la pregunta ja sobre les Corts de 1702, que evidentment són fràgils, com ja l'autor ha dit, però la pregunta venia en la qüestió, jo ho he llegit en el llibre, de la Constitució de la Nova Observança, que el llibre diu que gairebé no s'aplica. I potser seria important
aclarar-ho, dir-ho aquí, perquè és una qüestió que arranca de Ferran II, de fet, és a dir, és el fet de que la Diputació de la Generalitat es manté, però si hi ha greuges, aquests greuges poden anar a la Reial Audiència, i per tant la Reial Audiència està més d'alguna manera al servei del rei que no de la Generalitat, i que això s'està demanant sistemàticament cor darrere cor al llarg de tot el segle XVI, crec que 1599 també, arriba a 1702 i arriba a 1756. Felip Borbó diu sí i Carles d'Àustria també diu sí. Jo ja sé que l'autor ho coneix, però m'agradaria que es digués, perquè segurament aquells que subratllen la importància de les corts de 1702 també poden segurament aferrar-se al tema de l'anomenada Constitució de la Nova Observança. Ja està. Respecte a la primera comparació, evidentment, no només amb Aragó, sinó Catalunya, després de les Corts fracassades de 1626-32, hi ha tot un debat, d'alguna manera, en les juntes de govern de la monarquia, controlades en aquell moment per Olivares, sobre si Felip IV té que tornar, d'alguna manera o no, a acabar d'alguna manera les Corts. I el tema és, amb un exèrcit o no. No, estem parlant del 1635, 1636-37, i de fet, en el 1640 també es projecta d'alguna manera el mateix. És cert, l'antecedent d'alguna manera d'Aragó, amb aquestes Corts de Tarassona, però amb una presència d'alguna manera d'un exèrcit, hi és. En el cas de les Corts de 1701-2, no només és això. No, concretament pel que fa d'alguna manera les Corts, és cert, vull dir, hi ha la presència aquesta, però de fet és la continuació d'una política d'intimidació militar que Lluís XIV d'alguna manera ha vingut d'alguna manera portant després de la Pau de Ryswick. És a dir, a Catalunya és allò la gran la jugada on es mesuren les forces dels Àustries i Borbons per la successió espanyola. La guanya d'alguna manera Lluís XIV. Lluís XIV després continua posant tropes a la frontera per intimidar, perquè se sap d'alguna manera i ha quedat demostrat que els exèrcits d'alguna manera francesos poden arribar a Gibraltar d'alguna manera si volen, perquè hi ha no hi ha d'alguna manera exèrcits hispànics d'alguna manera per defensar, i per tant el que passa en les Corts de 1701-1702 és de fet simplement una peça d'alguna manera d'aquesta política d'intimidació. Jo crec que en aquest cas la pregunta és, o la qüestió fonamental és per què a l'emperador d'alguna manera no envia d'alguna manera més tropes a Catalunya per contrarrestar d'alguna manera la política d'intimidació d'alguna manera francesa que es fa fins quan acaba la guerra d'alguna manera dels 9 anys. Aquesta és la qüestió. Què és el que demana el virrei d'Arnstadt repetidament? Demana 12.000 soldats imperials que juntament amb els 2.000-3.000 que tenia d'alguna manera, encara que es posin amb les relíquies de l'exèrcit espanyol, però amb la població població catalana disposar d'alguna manera a defensar-se els francesos, Lluís XIV ho hagués tingut d'alguna manera complicat en aquell moment. I el per què no els envia, i parlem de tropes imperials, és a dir, tropes d'èlit, no són tropes espanyoles que quan arriben aquí a les galeries de Barcelona estan mig morts de gana, sense armament, sense res, tropes d'èlit, i aquesta és una de les claus de l'ascendència de Darmstadt que té sobre Catalunya, perquè per primera vegada veuen aquí en unes tropes que realment ens poden d'alguna manera defensar dels francesos. El per què no
és una vegada més perquè les relacions internacionals es tenen que veure d'alguna manera general. Leopold I ha tancat d'alguna manera la pau de Schleswig, però encara té obert el front del Danubi d'alguna manera contra l'imperi turc. I no oblidem que des del soldà Mohammed IV, és a dir, segona meitat del segle XVII, hi ha una ofensiva turca molt important als Balcans. Aquesta dinastia de visirs d'origen albanès, els Koprulo, d'alguna manera fins i tot algun d'ells té la intenció de ressuscitar les idees de Solimà el Magnífic, de sotmetre la cristiandat d'alguna manera als musulmans, i en l'època de Mustafà Carer, la guerra dels 9 anys, hi ha una important d'alguna manera ofensiva una altra vegada turca sobre les fronteres orientals de l'imperi. I no oblidem que havien estat a punt de caure el 1683 i només la cavalleria polaca de Joan Sobieski d'alguna manera la salva. Per tant, Leopold I dona prioritat d'alguna manera al front oriental, no trasllada, perquè traslladar 10.000 soldats per el que és l'exèrcit imperial seria d'alguna manera poca cosa, a l'any 97 hi ha la batalla de Centa, que els turcs són derrotats, però la pau de Karlovitz no, amb els turcs no se signa fins al gener de 1699. I només llavors, té les mans d'alguna manera mínimament d'alguna manera lliures. Però l'evolució ja dels esdeveniments a l'acord de Madrid. Per tant, acords de 1701-1602, exèrcit al Rosselló, però en aquest cas diria continuació d'una política d'intimidació militar de Lluís XIV que no és específicament per les Corts. En canvi, en el cas aragonès, o en el cas, si es vol, que s'intentava en el 1640, era específicament per les Corts. Respecte a la segona qüestió, el tema de la Constitució de l'Observança i el Tribunal de Contrafaccions. Evidentment, com he sabut, la Constitució de l'Observança, i aquí hi ha algun especialista, doncs hi ha les Corts de 1533, els representants dels braços diuen no aprofiten res, perquè és clar, al final això va a l'audiència és un tribunal reial, i evidentment seria un cas com ara el Tribunal Constitucional, no?, per entendre'ns. Llavors, repetidament, al segle XVI i XVII, es demana d'alguna manera un tribunal de contrafaccions en diverses formes, que normalment es demana d'alguna manera que sigui paritari, jutges reials, jutges designats d'alguna manera per les constitucions catalanes. I s'arriba a les Corts de 1701-1702 i efectivament Felip V d'alguna manera a les constitucions es crea d'alguna manera aquest tribunal de contrafaccions d'alguna manera tan demanat, diguéssim, anteriorment. Però què passa després? Però què passa després? En el primer cas que hi ha una denúncia al Tribunal de Constitucions, que és l'afer Jäger, d'alguna manera, pues, això, primer queda bloquejat la Generalitat, que en aquells moments juga un paper molt determinat, no em puc estendre d'alguna manera a explicar aquí, però la corona no vol utilitzar aquest mecanisme, que seria un mecanisme, en el fons, que qüestionaria la seva sobirania. I abans de que el Tribunal de Contrafaccions d'alguna manera dicti sentència, la corona, en aquest cas d'aquest mercader home de negocis procedent d'Holanda, d'alguna manera resol el tema. És a dir, en el fons, el Tribunal de Contrafaccions mai d'alguna manera no dicta sentència, perquè seria qüestionar, des del punt de vista evidentment del govern central de la monarquia o de la corona, aquesta preeminència de la corona.
Sí, Manuel Ferrer i Sitges, que com es ha comentat vostè, era un cap del braç militar a Barcelona. Llavors, en un discurs que va fer, que és molt famós, va dir dues coses que em van semblar especialment interessants. Una, que la reina Isabel de Castella, que va decidir apoyar el viatge de Colom senzillament per impedir que s'ho quedés en França o Portugal. Va dir, ni aquests ni els altres, que sigui meu, que sigui de Castella. Va. I l'altra qüestió, que diu que el nom de Catalunya prové de que la reconquista en contra dels àrabs, en un determinat moment va haver-hi una tribu alemanya, que se'n diuen els Catos, que van venir aquí a ajudar. Llavors, aquesta tribu, els Catos, a l'enciclopèdia catalana no hi és, però l'enciclopèdia Espasa sí que hi és. Llavors, vull dir saber, si el 1713 se sabia el nom de Catalunya d'on ve, com és que ara es diu que no se sap? Bé, els discursos polítics evidentment introdueixen elements històrics i entre altres coses que vol dir mitològics a l'època, i jo no li donaria d'alguna manera més rellevància a les eines d'alguna manera que en aquest discurs d'alguna manera es fa servir. És el que abans he dit, una cosa és un projecte polític i una altra cosa és un discurs que té un contingut ideològic que cal analitzar, però uns recursos, diguéssim, que no cal prendre's al peu de la lletra. Sí, bona tarda. Només, molt telegràficament, jo només volia preguntar una cosa, perquè ja que han sortit més, doncs ja... Volia aprofitar per plantejar alguna més. Sobre el tema de la presència militar quan es celebren cors, hi ha antecedents, hi ha un antecedent més proper que el del 1591 a Aragó, que és el 1653 a Catalunya, al Parlament de Joan Josep d'Àustria, que es fa amb una presència militar, un exèrcit emplaçat no a Catalunya, a la pròpia Barcelona, diguéssim, no? I clar, també el propi 1705, les cors del 1705 1706 es fan també amb una presència militar a Catalunya de les tropes aliades que acompanyen l'arxiduc, que una part se'n van a València, però algunes es queden aquí. És important el referent de l'U2, però ja estem en un context en el qual ja s'ha desvirtuat molt tot el tema del respecte constitucional per part de la monarquia. La segona qüestió, el tema de les tropes austríaques de Darmstadt, si no recordo malament, és Lluís Ribot el que explica aquell projecte que té Jordi de Darmstadt i l'esposa de Carles II, la Marina de Neuburg, de portar tropes austríaques amb el propi arxiduc Carles abans de la mort del Carles II per forçar una mena de cop d'estat que fes allò inviable una solució diferent en el testament de Carles II. De totes maneres, cal recordar que Leopold signa el segon tractat de partició el 1698, per tant, després de la pau de Ryswick, amb la qual cosa, a veure, no és tan senzill, i després que hi ha un problema estratègic que es planteja després també en el 1713, que és com es porten soldats des de Centre Europa fins a Catalunya si no és per mar i no tens una flota, que és el gran hàndicap dels austríacs tant abans com durant la guerra de successió. I després la qüestió original per la que jo volia preguntar, que era, l'Antoni Simón ha insistit molt en la classe dirigent catalana, així una mica en singular, no? Clar, hi ha una cosa de la qual jo crec que en parlem poc, que és dels botiflers, és a dir, qui coi són a Catalunya els botiflers, a qui representen, són o han format part de la classe dirigent, són una mena de allò, dissidents que aprofiten la circumstància, perquè és un tema sobre el qual realment en sabem relativament poc encara. Bé, vull aclarir una cosa, aquesta no és la meva guerra, la guerra de successió, jo tinc una altra guerra,
que és la de Segadors, però bé, intentarem contestar. Primer, el Parlament de 1653 i les Corts de 1705-6 no hi ha que oblidar que està, llavors s'està en una situació de guerra, cosa que no s'està en el 1701-1702, i que un Parlament no són unes Corts. Això una cosa. I no només això, sinó diria, diguem-ne, de que clar, està a guerra, doncs, lògicament, d'alguna manera hi ha uns exèrcits, però si hi ha una intencionalitat d'alguna manera política clara d'utilitzar d'alguna manera aquesta força per mediatitzar les preses de decisions polítiques. Evidentment, això existeix a Tarassona, en el cas aragonès, això existeix en els anys 30, els projectes d'alguna manera de l'acord de Madrid de Felip IV i d'Olivares, existeix també en el projecte de 1640, en el 53, el 53 la situació, diguéssim, seria ambivalent perquè s'està en guerra amb els francesos i per tant el perill d'alguna manera de que es torni a reeditar l'aliança franco-catalana en el del 1640-41 té molt lligada d'alguna manera a l'acord de Madrid. En el 1701 la geopolítica ha canviat, evidentment, ara són els francesos els que garantitzen la subjecció dels catalans a l'acord de Madrid, és a dir, completament al revés del que havia passat d'alguna manera en la segona meitat del segle XVII, i en el 1705-1706 doncs, bueno, estem en una situació de guerra en què evidentment el que una vegada feta l'aposta austracista, el que volen els catalans és que torni a arribar una esquadra aliada tal com arribarà a començaments de maig, vull dir que els salvi d'alguna manera del setge borbònic, no? Per tant, no caldria matitzar. Respecte al tema d'aquest projecte, evidentment, sí, és cert, però el que refereix al projecte de l'any 99 per al qual Darmstadt d'alguna manera ha planificat que 3.000 soldats imperials embarcats a Trieste amb l'esquadra d'alguna manera anglo-holandesa arribin. Darmstadt demana més tropes, demana 12.000. 3.000 és... tot i que les tropes imperials són molt bones i són l'enveja dels altres reis i dels altres militars d'Europa, com per exemple Guillem d'alguna manera d'Anglaterra, els contingents d'alguna manera francesos no hi ha... després de Ryswick, sinó abans de Ryswick, quan es tanca el front italià per al tractat de Torí de l'estiu de 1696 i Lluís XIV allibera 40.000 homes d'alguna manera del Llenguadoc, 3.000 homes és insuficient, 12.000 homes és una altra cosa, que és el que demana Darmstadt. Demana, a més, a l'acord de Madrid, que els hi nega d'alguna manera 20.000 homes, llavors ja sabem que hi ha la lluita, diguéssim, ja un partit clarament francès, un partit d'alguna manera pro-austriac, i a més Darmstadt demana una altra cosa que no li serà concedida, que serà reformar d'alguna manera les tropes hispàniques a l'estil d'alguna manera dels regiments imperials, és a dir, modificar cosa que l'acord de Madrid d'alguna manera no concedirà. Per tant, jo crec que sí, que és, evidentment és un tema de joc militar i d'intimidació d'alguna manera militar, en tots els moments i amb aquests projectes. I efectivament els austriacs necessiten molt de l'esquadra d'alguna manera anglo-holandesa, i aquest projecte de Darmstadt d'alguna manera contempla que siguin naus d'alguna manera anglo-holandeses d'alguna manera que portin les tropes, perquè l'esquadra francesa a Toló, doncs, evidentment, no és comparable, però és important. I un dels objectius fonamentals dels anglesos, almenys ja des de la Guerra dels Nou Anys, és mirar de destruir l'esquadra francesa al Mediterrani. Respecte a la qüestió de la classe dirigent catalana, jo el que puc dir és el que
en el llibre aquest que he citat d'alguna manera vaig veure o vaig entreveure. En el 1705 la classe dirigent catalana, al meu entendre, no està tan compactada com el 1640. I ja es veu quan els aliats d'alguna manera prenen Barcelona i per als tractes de capitulació d'alguna manera que s'han fet permeten que allò els seguidors de les banderes del rei Felipe així puguin sortir d'alguna manera amb Velasco i les seves tropes, ja hi ha un nombre més important de membres d'aquesta petita i mitjana noblesa, perquè com tots sabem no hi ha d'alguna manera alta noblesa, que se'n van d'alguna manera amb Velasco i les tropes espanyoles. En canvi, en un primer moment, en la ruptura de 1640, aquell estudi que vaig fer sobre el braç militar doncs demostra que en un primer moment, en un primer moment, quan encara es veu possible d'alguna manera que els francesos expulsin totalment, o aquesta és l'aposta d'alguna manera als espanyols d'alguna manera a Catalunya, si no recordo malament només hi havia 7 membres del braç militar que serien, diguem-ne, felipistes. En algun moment de la teva intervenció has donat pautes per a desmitificar dinasties i monarques, l'actitud de la Casa d'Àustria en tota la segona meitat del segle XVII, la pròpia actitud de Carles III, i d'alguna manera se m'ha recordat que no desmereixia, per exemple, Carles II, no desmereixia en absolut respecte a Felip V en la seva actitud cap a Messina, comparant-la amb l'actitud de Felip V respecte a Barcelona. D'alguna manera hi ha un objectiu per part de diversos monarques, siguin d'una dinastia o l'altra, d'afirmar el seu poder, i no paren, en alguns moments, no es limiten en els seus mitjans. Realment, aquesta segona meitat, ja sé que és un tema misteriós, la segona meitat del segle XVII, hi ha d'alguna manera una política comuna per a tota la monarquia, per part de per a tota la monarquia en el sentit territorial, dels diversos territoris, per part dels monarques, o són qüestions aïllades, el que puga passar en Messina, el que puga passar en Sardenya, en la crisi Camarasa, en l'actitud de Carles II i després de Carles d'Àustria. És a dir, clar, dir desmitificar dinasties i monarques, d'alguna manera, dir, bueno, ja en què es queden. Bueno, la Guerra de Successió té molts prismes i moltes vessants, i això seria una, la vessant dinàstica, però ja s'ha parlat d'altres vessants socials o... D'alguna manera, unes reflexions, però al remat, per què? O desmitifiquem dinasties i monarques, o al final ens trobem que hi ha hereus comuns a uns i altres, i per tant, què passa? Allà, matitzaria. Una cosa és desmitificar monarques i l'altra dinasties. Per què? No té el mateix pes polític. Carles II és un rei incapaç de governar i completament inútil, per tant ell apenas d'alguna manera és que no la seva capacitat d'alguna manera política va ser nul·la. Només hi ha que llegir allò les relacions dels ambaixadors venecians i diuen el seu cos és tan feble com la seva ment, es pot fer d'ell el que es vulgui. Això quan... Sí, però una cosa és, diguem-ne, monarques, l'altra cosa d'alguna manera és dinasties. Per què dinastia? Perquè el factor dinàstic és el que assegura la continuïtat política amb aquests sistemes d'alguna manera monàrquics.
i això, evidentment, té més pes polític d'alguna manera i té més força. Ara bé, en la meva opinió, almenys en les relacions entre centre polític i perifèria, per entendre'ns, tot i que això seria d'alguna manera tema de discussió, el que realment importa és les relacions entre el centre polític castellano-cortesà, on hi ha els òrgans de central de govern de la monarquia i hi ha els homes d'alguna manera que dirigeixen, que volen dirigir d'alguna manera els destins de la monarquia, i després aquestes classes dirigents, entre cometes provincials, que, i quan dic classe dirigent, el tanto que la classe dirigent catalana és una classe dirigent oberta, però no m'estenc d'alguna manera amb això. Aquestes classes dirigents que, juntament amb alguns altres sectors d'alguna manera socials, controlen les institucions. I si s'estableix o no un principi d'harmonia entre aquest centre, d'alguna manera, i aquesta perifèria política. I el que, almenys al meu entendre, està molt clar és que, sobretot després de la Guerra dels Segadors, aquest principi d'harmonia no existeix i el que s'ha instal·lat en aquestes relacions és unes relacions de desconfiança totalment. Desconfiança total. Si no hi ha cap més pregunta o vostè. Inicialment, la classe dirigent. Val, però, inicialment. Però també és molt sabut que des de finals del segle XVI, davant del Concili de Trento, fins a Guerra dels Segadors, hi va haver un bandolarisme que estava induït, que estava promocionat també per ordres religioses, representants tots ells de famílies catalanes. Perdó? Representats tots ells per famílies, cada família tenia... No sé, ara, ui. Cada família o diverses famílies tenien també fins i tot branques, no? Però hi havia una lluita oberta que tenia molts fronts, un d'ells religiós i especialment religiós, perquè als Segadors s'ha fet famós el símbol que tenim és el Crist de Sant Andreu de Palomar. No és una casualitat que s'enaltís un Crist quan es va fer la revolta popular, en quant popular a Sant Andreu, que fos l'inici del Corpus de Sang que dona peu a la Guerra dels Segadors. I jo el que volia preguntar-li és si creu que s'ha aprofundit prou en aquesta lluita religiosa i si la divisió que vostè troba dins la família, les famílies, la noblesa catalana, ve donada més per una debilitat religiosa respecte a la forta empenta que tenia els 1640 respecte al 1705. Què vull dir? Que el 1640 hi havia al darrere una lluita moral i espiritual, hi havia al darrere també un pols induït per una inquisició induït per una companyia de Jesús, induït per una lluita del Papa, induït per moltes coses que es van veure i que tenen a veure amb el bandolarisme català, però que aquesta dimensió religiosa va desaparèixer el 1704. Jo ho veig així i per això li volia preguntar si què li sembla aquesta manera de veure-ho, si està d'acord. La meva guerra és la Guerra dels Segadors, si tinc que contestar ràpidament, no. La classe dirigent catalana, que estaríem parlant mitjans del segle XVII d'una manera d'unes 200 famílies aproximadament, petita, mitjana, noblesa, amb professors liberals, amb ascens, bàsicament juristes, metges, alguns mercaders, està cohesionada per tres factors. Primer, els lligams matrimonials, densos d'alguna manera entre ells. Dos, comparteixen una cultura d'alguna manera política pactista que
aquesta cultura política pactista té una base ideològica, però té una base sobretot també de pràctica, d'alguna manera política, a les institucions, i aquesta classe d'alguna manera dirigent catalana també té aquest, diguéssim, distanciament respecte a l'acord de Madrid, per un procés llarg que tampoc d'alguna manera puc explicar. El factor religiós no és el desencadenant de la Revolució Catalana de 1640, però hi juga un paper molt important en diverses, d'alguna manera, facetes. Els eclesiàstics tenen un pes important en la vida política, lògicament, d'aquella societat. Pau Claris és un canonge, vull dir, per començar. L'aixecament pagès i popular agafa volum. Una de les causes és per aquest factor d'alguna manera religiós, efectivament, i després el discurs religiós s'entrebarreja d'alguna manera amb la propaganda i el discurs polític, i això d'alguna manera... Ara bé, la causa no és, si tinc que sintetitzar, és una causa d'alguna manera política. Al tanto, 1640 no eren separatistes, esdevenen separatistes perquè ve un exèrcit d'alguna manera reprimir-los i no tenen d'alguna manera cap més remei d'alguna manera que fer una aposta d'alguna manera pro francesa, vull dir, no. I llavors la segona part de la... sí, la comparació entre 1640 i el 1705, no. Aquest factor religiós no hi ha diferència, perquè en el 1705 la classe dirigent és menys cohesionada, 1640. Jo diria que en el 1640 l'aposta és arriscada, però en termes polítics i militars, amb un càlcul que finalment es mostrarà errat, però més possible que en el 1705. M'explico. Catalunya retorna a la monarquia en el 1652 perquè hi ha la Fronda. Si no hi ha la Fronda, d'alguna manera els espanyols no entren a Barcelona. Això està d'alguna manera claríssim. L'aposta és més, entre cometes, geopolíticament més sòlida, perquè l'aliat és la potència francesa, una gran potència, i que està d'alguna manera al costat d'alguna manera de Catalunya. Per tant, bueno, una altra cosa és que es puguin expulsar d'alguna manera o no els espanyols de tot el territori català, però geopolíticament i geomilitarment té molt més sentit. En canvi, en el 1705, en aquest sentit, és molt més arriscada, perquè llavors allò, els Borbons a Madrid i els Borbons a París, i d'on hi ha que rebre d'alguna manera o mantenir el suport militar? Pues únicament gràcies a l'armada anglo-holandesa. I per tant, geopolíticament és molt més complicada. Això és una cosa que cal tenir en compte. I l'altra cosa que cal tenir en compte és que, evidentment, a la segona meitat del segle XVII, després de 1652, es produeix una repressió molt més dura del que tradicionalment s'ha dit, amb uns mecanismes de repressió i de seducció que han estat d'alguna manera estudiats, i és clar, això al llarg de més de 50-60 anys d'alguna manera causa els seus efectes. Els dirigents de 1640 realment es troben d'alguna manera amb aquesta política repressora del comte duc d'Olivares, i realment estan distanciats, diria cremats, diguem-ne, no? La seva relació amb l'acord de Madrid. En el 1705, allò, per resumir-ho amb una paraula, si es vol, poc ortodoxa, diria que estan recremats. Molt bé.
ens estem entrant